multitud d'entitats i d'organitzacions i de gent del grau. I bueno, enguany anem a inaugurar un nou estandard que serà ja la nostra guia a partir d'enguany fins d'ací molts anys que continuarem fent la Puig a la Madalena. I la madrina de la galleta Dolce del Grau farà la inauguració de l'estandard, que és autor del pintor castellonenc Lorenzo Ramírez. Així que procedim i ja Puigeta de la Madalena, que tingueu bon dia a tots i moltes gràcies. ficar-li la carabasseta d'argent a la persona que li ha tocat enguany. Este guardó fa uns anys que el donem a totes aquelles persones que per un motiu o altre
s'han guanyat el mèrit d'este, per la seva fidelitat a la romeria, pel seu detall, algun detall molt senzill que han tingut, però que a nosaltres ens ha arribat al cor. El cas d'enguany és per a Pau, perquè fa justet d'enguany 8 anys vam donar aquestes gorres que Pau porta. I ella ha tingut la santa paciència de guardar-se-la tots els anys i tot el dia com avui se la fica. Per aquest motiu, enguany, la carabasseta d'argent és per a Pau. Molt bé. Bueno, bé, i dit això, enguany els amics de la barraca pujaran el mocaor de Miquel Peris, ja que Robert i jo, per motius de salut, enguany no podem anar a la Madalena. Ells el pujaran i tots vosaltres, al rotllet de la Mistela i a la Cinteta, que és una per persona, que quede clar, Que passeu bones festes. A veure, què significa que li hagin donat la carabasseta? Home, que m'ha portat molt bé i per això, com ho ha merescut, aquestes dues persones han pensat en mi abans. Quants anys porta venint així en nosaltres? Així, doncs porta jo mitja vida, no sé, 20 anys, 25, sempre quan ha pogut, és molt difícil que no hagi pogut. Ala, doncs enhorabona. Gràcies, igualment. A passar-ho bé i bones festes per tot el món. Amigo. El azul.